I això significa que un parelletes de pastors porten els ramats d'una bona colla. I aquest estiu en Joan ens va enviar una foto de la pastora treballant amb un ramat de 4.000 ovelles d'alta muntanya. Per tant, igual que dèiem amb l'altre gos, que és un gos de treball diari amb el pastor, la pastora això se li fa molt petit. El ramat és ínfimament més petit del que està acostumat, l'espai també. I òbviament no està acostumada a tanta gent, tot i que és una gossa molt sociable, no és el mateix treballar a la muntanya que treballar aquí. Amb un estil diferent amb el gos de Josep Maria, és un que ell treballa amb moltes ganes, ell no està per històries, no negocia amb les ovelles. S'imposa, perquè imagineu-vos, treballant amb un ramat d'uns quants centenars d'ovelles, d'alguns milers a vegades, imagineu-vos que el gos hagués d'anar negociant amb cada ovella, no pot, s'ha d'imposar, no? Llavors veieu que són gossos més durs que no pas els gossos que han estat ensenyats per fer demostracions de treball. Costa separar el ramat, li costa separar-se de l'altre lot. Es troba menys protegit. Un dels mecanismes de defensa de les ovelles és ser moltes i ajuntar-se molt. És una manera de confondre els depredadors. Per tant, si és una cosa que no seria una Disculpe. Ella demana un cafè amb llet i no li costa. Bien. Divorci? Escolta, divorcis portats. Però portaria ser meu? Ja ho faràs tu. Ja vaig dir abans de les 7 de la nit, no? És que avui ens ho diran ja. Perquè si no és un problema. Li falta un.
Sembla que vol entrar, està buscant l'entrada. En Joan ho sap, s'aparta, molt bé. En Joan i la Pastora van ser els guanyadors del concurs de ramats a Campllong de fa 2 anys. És una gossa que treballa molt bé, sobretot en el seu ambient. Avui però s'ha de dir que hi ha gossos de molt nivell i gossos molt preparats. Per tant, això estarà disputat. Però és bo, és maco que els jutges tinguin feina, que els jutges s'hagin de pensar fort, perquè vol dir que hi ha nivell, tot el que hi hagi quantitat i qualitat és bo per la nostra raça. És bo pel gos d'atura català, en aquest cas aspecte de treball. Joan, has d'agafar una ovella quan puguis, no te n'oblidis. Ens agrada explicar... Molt bé, ja ha agafat l'ovella, perfecte. Ens agrada explicar que el gos d'atura català és una raça extraordinàriament polivalent. Actualment, on hi ha més número de gossos, on és el 80 o 90% dels gossos d'avui en dia són gossos de companyia. Són gossos perquè és un excel·lent gos de companyia, sobretot s'ha rebut un mínim d'educació correcta, etc. Això sempre influeix. Molt bé, un aplaudiment.